El Procicat permet la mobilitat per tot Catalunya a partir d'avui. Una flexibilització de les mesures que donen pas a la reobertura dels restaurants dels centres comercials. Ens fixem també en el cas de Reus. L'alta velocitat no és la solució per interconnectar el territori amb Barcelona. És una de les principals conclusions d'un debat a la Cambra de Comerç que també posa el focus en quin ús tindria l'estació intermodal. El Reus Deportiu Miró haurà de seguir defensant la tercera plaça de l'Hockey Lliga. L'empat de 4-4 d'aquest dissabte contra el Palafrugell deixa els roig i negres la corda fluixa per la lluita del podi. I després de 5 anys, aquest maig torna la Fira de Música Emergent i Familiar de Vilaseca, la FIM. El certamen musical es repartirà per 6 espais diferents amb una quarantena d'actuacions. Benvinguts al Notícies. Avui es posa en marxa l'aixecament del confinament perimetral comarcal. Sí que es manté bé i vigent, però la restricció de fins a 6 persones en les trobades socials, però ja no caldrà que siguin de 2 bombolles diferents. A partir d'ara no hi ha limitació de bombolles, una flexibilització de les mesures del Procicat que també afecten altres sectors. De fet, també s'amplia l'aforament d'activitats esportives i religioses i es recupera la presencialitat total a batxillerat i cicles formatius. Una altra de les novetats és que els restaurants dels centres comercials poden reobrir després de més de mig any tancats. Precisament per indagar en aquesta qüestió tenim amb nos a la nostra companya Neus Bartola a la Fira Centre Comercial de Reus. Neus, com s'ha rebut aquesta reobertura? Bona tarda, Anna. Doncs s'ha de dir que per part de la restauració s'ha rebut amb moltíssimes ganes, com no podia ser d'una altra manera, perquè, com bé deies, porten mig anys tancats i només podien servir per endur. Però és que val a dir que per la ciutadania també, perquè, com diuen, més val una imatge que mil paraules. I mireu ara mateix com està el Goico Grill d'aquí del centre comercial de la Fira de Reus, pràcticament ple, i això justament és el que ens ha dit el José Luis, que és el responsable. José Luis, buenas tardes. Hola, buenas tardes, ¿cómo están? ¿Qué tal este primer día de apertura? Pues genial, arrancamos la mañana con 11 reservas y se nos ha ido subiendo paulatinamente. Ya para el día de hoy tenemos previsto atender 55 personas, así que todo bastante bien, gracias a Dios. Con ganas, pero ¿cómo han sido estos 6 meses? Bueno, estos 6 meses no te voy a decir que ha sido difícil, pero como para cualquier otro, tanto en restauración como cualquier persona normal, ¿sabes? Hemos estado trabajando nada más con el sistema de delivery hasta las 10 de la noche, cumpliendo todas las normativas y esto, pero ha sido difícil trabajar solos en el centro comercial prácticamente, porque como tú dices, llevamos 6 meses trabajando solo con el de llevar, cumpliendo las medidas, y pues bueno, siempre con las ansias y la esperanza de que llegara este día de poder abrir la sala, y bueno, ya la tenemos a tope. Te lo digo porque hoy es el primer día después de 6 meses que podemos subir a esta segunda planta del centro comercial y disfrutar, como hace la gente de tu restaurante, de todos los restaurantes que estáis aquí. Sí, correcto. Como te digo, ya empiezas a ver movimiento, ves que la gente sube, se le puede dar... Hasta hay cola, porque en vuestro restaurante ahora mismo hay cola. Tenemos gente esperando, queriendo entrar, pero obviamente no los podemos atender a todos. Hay muchas ansias, no solo de parte nuestra, sino también del público, por querer salir a comer y esto. Y pues bueno, también tenemos que cumplir con las normativas sanitarias del aforo al 30%, no los podemos sentar a todos. Y cumpliendo las medidas, pues bueno, vamos atendiéndolos y asignándoles horas posibles en que los podemos atender. También se ha quejado de algunos restauradores, no sé si también es tu caso, del tracto discriminatorio que ha habido, porque cuando el centro comercial ha estado cerrado, vosotros os veíais obligados a cerrar, pero cuando el sector de la hostelería en general estaba abierto, vosotros no. Pues sí, lo veíamos como un poco contrastado el tema de que las tiendas estuviesen abiertas y la restauración no, pero a fin de cuentas la marca siempre se apega a todas las normativas dictadas por la Generalitat y a ver, nos apegamos a ello, aguantamos todos los contratiempos que tuvimos ahora y aquí están los frutos otra vez abiertos, cumpliendo las normativas y gracias a Dios atendiendo a nuestros clientes. Y que siga así, José Luis, muchísimas gracias, te dejamos, que viene gente, muchísimas gracias. Com veus, Anna, moltíssimes gràcies. Aquí veiem, per exemple, un dels restaurants que estan oberts, però val a dir que dels 6 restaurants que encara es mantenen dempeus aquí al centre comercial de la Fira, avui només 3 han obert les seves portes. Sí que ens diuen que hi ha alguns casos que serà per la manca de preparació, és a dir, recordem que això es va dir el dijous i que, per tant, han tingut poc temps per poder-se preparar per poder obrir les portes aquest dilluns.
Doncs Neus Bardola, moltes gràcies per apropar-nos a l'última hora, aquesta reobertura dels restaurants dels centres comercials. Que vagi molt bé. I nosaltres, de fet, si parlem d'un dilluns de canvis en les mesures anti-Covid, també hem de dir que és un dilluns de lleuger descens de les dades al Reus i al Baix Camp. Ara bé, incrementa la mitjana catalana respecte a la jornada d'ahir. Anem a pams. A Reus, l'índex de rebrot se situa lleugerament per sobre dels 400 punts. La dada no és gens positiva, però també és cert que dijous passat aquest registre estava fregant els 450. L'RT també baixa, concretament 12 centèsimes respecte d'ahir i 22 respecte dijous passat. A Cambrils, canvi de tendència. Pugen les dades després que la setmana passada totes anessin a la baixa. 20 punts més d'índex de rebrot i 12 centèsimes més de velocitat de transmissió del virus. L'escenari a l'alça repeteix a la mitjana catalana, tot i que amb molta timidesa. Un punt més d'índex de rebrot i 2 centèsimes d'RT que serveixen perquè l'indicatiu superi l'1 una altra vegada. I com cada cap de setmana, frenada abrupta de les dosis de les vacunes. Un miler de primeres dosis ahir a Catalunya, poc més de 3.000 al llarg del cap de setmana. Segones dosis, poc més de 600 a tot Catalunya en tot el cap de setmana. Reus, cap vacuna en tot aquest període, cap dosi subministrada ni primera ni segona. Segons les dades de la Generalitat, fa dos dies que no es posa cap vacuna a la capital del Baix Camp, un extrem que sempre s'havia dit que no succeiria. Actualment a la ciutat val a dir que només es vacunen les persones cridades des dels CAPs perquè la resta de vacunes obliguen a desplaçar-se a Cambrils o bé a Tarragona. I obrim plana econòmica. Aquest dilluns al matí, la Cambra de Comerç de Reus ha organitzat un debat sobre l'estació intermodal amb experts en infraestructures. Una de les grans conclusions que s'han extret és que l'estació no serviria per convertir l'aeroport en la quarta pista del Prat. De fet, hi ha experts que consideren que no és imprescindible, tot i les mancances de mobilitat del territori. Germà Bel, catedràtic de la Universitat de Barcelona, ha sacsejat aquest matí les opinions de molts dels defensors de l'estació intermodal al sud de l'aeroport de Reus. Bel assegura que l'estació no és imprescindible i que, de fet, podria ser un error històric. Un dels arguments per construir aquest node de comunicació és el d'impulsar Reus com a quarta pista del Prat. I Bel diu que, de fet, no hi haurà quarta pista del Prat. No cal que es preocupen perquè ni Reus serà la quarta pista ni Girona serà la quarta pista. Com he dit abans, Girona, que probablement va ser la ciutat, si més no les ciutats fora de l'àrea metropolitana, modèlica en quant a renovació local als anys 80 i 90, ha decidit seguir l'exemple de la pitjor política territorial, que és la de la ciutat de Lleida, que es va pensar que l'AVE i l'aeroport seria la Saragossa catalana. I ara Girona ha decidit ser Lleida. I el pitjor que podria fer Reus és decidir seguir a l'actual Girona. No hi haurà una quarta pista del Prat enlloc. Bel defensa que caldria un gruix de passatgers de desenes de milions l'any per rendibilitzar el flux de viatgers de Reus a Barcelona amb l'alta velocitat, quan el màxim assolit a l'aeroport reusenc ha estat de poc més d'un milió. Una situació que no es dona ni en grans capitals europees com Londres, amb els seus aeroports secundaris. Haurien de gastar uns diners que no tindrien ni sense espoli fiscal per ficar la gent de l'aeroport de Girona a l'aeroport de Barcelona en un temps de viatge. El cost econòmic seria brutal, però això ens ho regalem, perquè a Catalunya els gossos se lliguen en llangonisses. Per ficar-los en un temps que sigués competitiu en París o en Londres o en Milà, i no passarà. No passa, és que no passa ni entre Narita i Haneda. Els experts en infraestructures coincideixen a destacar les mancances de la mobilitat al Camp de Tarragona. Una de les conclusions del debat és que l'estació intermodal no serà la solució a totes i que l'alta velocitat no seria necessària si es comptés amb una xarxa de rodalies de qualitat. I parlem d'energia en clau municipal. Tots aquells ciutadans de Reus que instal·lin plaques fotovoltaiques obtindran un 50% de descompte a la quota de l'impost de béns immobles durant dos anys. Això sí, sempre que es generi un mínim del 30% de la potència contractada a l'immoble. Amb aquesta campanya, el consistori vol seguir fomentant l'energia verda de quilòmetre zero.
Reus continua apostant per l'energia solar fotovoltaica, tant des de l'àmbit municipal com des del domèstic i privat. En aquest sentit, la regidoria de Medi Ambient anima la població a instal·lar plaques solars a les seves propietats. Si ho fan, podran gaudir durant 2 anys d'una bonificació del 50% de la quota de l'IBI, sempre i quan es generi un mínim del 30% de la potència contractada a l'immoble. Sigui quan sigui, és a dir, és avui o d'aquí 5 anys, que s'instal·li un 30% com a mínim de la seva potència contractada que tenen a la seva vivenda, podrà gaudir del 50% de la bonificació de l'IBI. També en empreses i també en comunitats de veïns. Obrim també la porta a que persones que s'hagin fet aquestes instal·lacions 12 mesos abans de l'entrada en vigor de l'ordenança que es puguin acollir amb caràcter retroactiu. De moment, 8 instal·lacions ja s'han acollit a aquest incentiu fiscal. Una campanya que se suma a les accions del consistori a favor de l'energia renovable a la ciutat. Una d'elles, la comunitat energètica del barri Gaudí, està a punt d'entrar en fase de licitació. En aquesta línia, la regidoria ha avançat que les plaques solars corresponents no s'instal·laran a la superfície del polilleuger municipal Ciutat de Reus, com s'havia previst inicialment, sinó que s'ubicaran al sostre del Mas Carandell. Encara a la ciutat un apunt en successos, una baralla multitudinària va acabar aquest diumenge al vespre amb una persona ferida a Reus. Els fets van passar a 8:15 a la plaça Comte de Reus, a la zona de la Sardana. Segons les informacions policials, 6 persones s'haurien vist involucrades en la baralla. De fet, diverses dotacions de la Guàrdia Urbana i dels Mossos d'Esquadra s'hi van personar. Una persona va haver de ser traslladada amb ambulància. Aquesta és l'enèsima baralla d'aquest tipus a la zona. I obrim plana social perquè les teràpies amb animals cada vegada són més comunes pels seus beneficis terapèutics. Avui coneixem la proposta del projecte Tan Amics, una activitat amb gossos per tal que els usuaris del centre d'Alzheimer de Reus potenciïn el seu desenvolupament cognitiu, emocional i físic. Aquestes són la Llum i la Rita, dues de les gosses que acompanyen la teràpia cognitiva amb els usuaris del centre terapèutic d'Alzheimer de Reus. Els usuaris i usuàries del centre participen amb els animals ensinistrats del projecte Tan Amigos, o impulsors de la proposta. D'aquesta manera, els usuaris realitzen exercicis per treballar aspectes cognitius, emocionals o físics, com la psicomotricitat fina o la memòria, mentre es juguen d'una manera més entranyable i divertida. Pues ens vèiem que estaven treballant la psicomotricitat fina perquè agafaven el pinso, la comunicació i el llenguatge perquè havien de cridar el gos, a més la memòria perquè havien de recordar-se de com es deia el gos. I no només de com es deia el gos, sinó de quin color és la capsa on estava posat el premi. Llavors, què trobem? Beneficis? Pues físics, psíquics, socials, emocionals, o sigui, hi ha moltíssims. L'activitat està dissenyada principalment pels grups del centre de dia, però els membres d'altres seccions del centre terapèutic també se'n beneficien d'alguna manera o altra. La teràpia assistida amb animals és una de les teràpies millors perquè és la motivació, no? Hi ha la eina, és el gos, no? I també, d'alguna manera, també passen a les altres aules, encara que no sigui un treball exhaustiu amb ells, no? Sinó que és l'alegria de veure el gos. I alguns també fem algun acompanyament, alguna persona que camina malament, els ajuda a que caminin, no? Aquesta motivació especial, doncs, a vegades per acompanyar els gossos quan marxen o quan venen. De fet, la teràpia assistida amb gossos ja s'aplicava al centre terapèutic reusenc, però arran de la pandèmia i per falta de recursos es va haver d'aturar. Ara, gràcies a un programa d'ajudes atorgades pel Laboratori Farmacèutic Veterinari CEVA, els usuaris del centre reusenc poden tornar a beneficiar-se d'aquesta proposta. I ara posem el focus a la costa perquè l'Oficina Provincial de la Creu Roja a Tarragona ha obert un total de 70 places de socorrista per supervisar les platges de la demarcació aquest estiu. Els més de 100 aspirants han hagut de passar aquest dissabte a la platja de la Rabassada de Tarragona les proves d'aptitud física. 70 socorristes contractats per la Creu Roja supervisaran aquest estiu algunes de les platges de la província. Dissabte es van celebrar les proves físiques a la platja de la Rabassada de Tarragona, la segona de les fases que han hagut de superar els aspirants. Avui aquí tenim prop d'un centenar de futurs socorristes que venen a fer la prova física
que es tracta d'un duatló de córrer uns 200 metres, nedar 400 metres i tornar a córrer 100 metres més. I la prova de suport vital bàsic, de reanimació, sí, hi ha uns maniquís i el socorrista ha fet tot el protocol del que seria una reanimació d'una víctima. Aquest procés de selecció l'han de superar tant els socorristes amb alguns anys d'experiència com aquells que s'hi presenten per primera vegada. Tot i que sóc fixa discontínua, cada any he de tornar a passar les proves perquè es vegi que seguim estant en forma i que tenim els coneixements renovats, perquè hi ha protocols que cada any varien. És la meva primera vegada. Em van enviar un amic que feia el socorrisme, que havia una oferta del SOC, i bueno, jo estava interessat perquè des de petit em m'agrada el de fer socorrisme. Aquesta temporada, com l'any passat, els socorristes, a més de realitzar funcions de vigilància, salvament i atenció sanitària, també assumiran tasques de prevenció i supervisió de les mesures per contenir la pandèmia del coronavirus. L'inici del servei de socorrisme el marca cada municipi. A les costes de Tarragona Ciutat, les més matineres, hi haurà vigilants de la platja els caps de setmana a partir del 15 de maig. I ara fem una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. El Reus Deportiu Mireu marxa de Palafrugell amb un empat a 4, un resultat que el manté a la tercera plaça de l'Hockey Lliga, amb un punt més que el Caldes, que encara té dos partits ajornats. Àlex Rodríguez, amb un gol en els darrers minuts del duel, va situar el 4-4 definitiu. El Reus Deportiu Miró seguirà defensant la tercera plaça de l'Hockey Lliga. El Palafrugell va plantar cara a un Reus que arribava amb la bona dinàmica de les dues darreres victòries. El partit començava frenètic, amb 3 gols en menys de 180 segons. Romà Vancells feia el primer pel Reus al minut 7. Poc després, Sergi Canet empatava pels locals i Àlex Rodríguez tornava a avançar els de Jordi García. A 6 minuts del descans, Caco va empatar el duel de nou, aprofitant un contraatac. Quan semblava que amb el 2-2 s'arribaria a la mitja part, Sergi Canet va avançar els locals aprofitant una bona assistència de Beal. El Reus va tornar a la pista després del descans amb l'objectiu de donar-li la volta al marcador. Pablo Nájera va ser l'encarregat d'igualar el partit, però no n'hi va haver prou, ja que els del Baix Empordà van tornar avançant el marcador amb el gol de Marc Figa. Els de Jordi García van topar amb Lino en una falta directa de Julià i un penal de Rodríguez, que podrien haver capgirat el resultat. Però el 27 roig i negre no perdona dues vegades i va poder situar l'empat a 4 definitiu a 3 minuts pel final. Sabíem a la pista que anàvem, sabíem que seria una pista molt complicada, veníem de jugar dissabte, dimarts, i teníem els objectius de treure els 3 punts, però sabíem que el Palafrugell està fent un molt bon any, que aquí hi havia equips que s'havien deixat punts i que ens costaria molt. Al final hem tret un empat, hem de treure conclusions i continuar endavant, que queda poc. El Reus continua a la tercera plaça de l'Hockey Lliga amb 55 punts. El pròxim partit del Roig i Negre serà el 8 de maig contra el Lloret al Palau d'Esports. La Fira de Música Emergent i Familiar de Vilaseca torna després de 5 anys d'aturada i ho farà el pròxim mes de maig amb 30 noves propostes. L'esdeveniment comptarà amb 6 escenaris diferents on el castell del municipi serà l'epicentre. Vilaseca tornarà a gaudir de la música en directe gràcies a la 17a edició de la FIM, la Fira de Música Emergent i Familiar. Després d'una aturada de 5 anys, el festival torna al municipi els pròxims 7, 8 i 9 de maig amb l'objectiu de contribuir a l'enfortiment del sector de la música. La ciutat de Vilaseca aposta clarament per la cultura, arriba en un any especialment complicat, però també apostem per donar aquesta oportunitat al sector que tan necessitat està. Doncs tenim la voluntat de contribuir a dinamitzar la música en directe, facilitar la feina dels professionals i millorar les oportunitats artístiques i laborals, professionals, dels grups i de les companyies. Aquesta nova edició de la FIM tindrà el Castell de Vilaseca com a epicentre de les 30 propostes musicals emergents de Catalunya escollides per participar, tot i que també es podrà gaudir d'altres 5 escenaris com el Parc de la Formiga o l'Auditori Josep Carreras, entre altres. Una edició que ha apostat pel talent local i sobretot per la igualtat, on el 56% de la programació són propostes liderades o formades per dones.
Una programació que té una presència femenina majoritària, com jo crec que no podria ser d'altra manera. Les dones estan més que incorporades al sector musical i en la part creativa, i per tant crec que els programadors i programadores ja no tenim excusa per no programar artistes dones en les nostres programacions. Tots els concerts seran gratuïts, però per tal de garantir l'aforament limitat en cadascun dels espais, caldrà fer una reserva prèvia de les entrades a través de la pàgina web fim.cat. I ara ens desplacem fins al municipi de l'Argentera per conèixer una tradició floral que va néixer ara fa 31 anys. Pels veïns de l'Argentera, Sant Jordi és alguna cosa més que llibres i roses, i és que coincidint amb aquesta festivitat, cada llar rep un lot de plantes per poder guarnir els balcons i donar una imatge més bonica del poble. Cada any això ho esperem, per plantar una miqueta, i així ja te dono una mica d'alicient a preparar el jardinet, perquè després a l'hivern ve el fred i no el mata tot, i tenim que anar renovant cada any les plantetes. És bonic, és una cosa bonica, i tant com sí, s'agraeix molt això, sí. Sempre és bonic tindre plantes, no? Si te les regalen, doncs mira, encara més bé, fa il·lusió. És un poble que la gent quan ve s'enamora del que és les plantes. Tothom ens ho diu, que el poble és maco, però les cases amb tot de plantes plantades a fora, doncs fa goig. Es tracta d'una iniciativa molt arrelada que va començar ara fa 31 anys com a agraïment a la dedicació i cura que tradicionalment els habitants de la població han tingut a les plantes. Tot i que no ostenten el distintiu de Vila Florida, l'alcalde està convençut que en compleixen tots els requisits. No ens hi hem posat mai, però si en algun poble de Catalunya hauria d'estindre la distinció de Vila Florida, jo crec que un d'ells, i no és amor d'alcalde, és l'Argentera. Només cal donar un tomb pel poble per veure que és una vila florida. Jo crec que ens sortim, depassem de molt la quantitat de plantes i flors que tenim al poble, que moltes viles florides. L'empresa Flors als Pins de Riudoms forma part de la iniciativa des del primer dia i s'encarrega d'escollir les plantes més adients per a les llars de l'Argentera. En cada lot hi sol haver petúnies de penjar, geranis de penjar, que són les plantes, begònies, que són plantes que duren tot l'estiu, que tenen uns cuidados mínims, però que són plantes molt sofertes i molt floridores. També aprofiten la iniciativa per replantar els jardins públics. Des del consistori asseguren que una quarta part de la jornada de la Godzilla i el Brigada es dedica a la cura de les plantes i els arbres del poble. I amb aquest clam a la primavera posem el punt final a l'informatiu. Ja saben que nosaltres hi tornem a partir de les 8 del vespre. Fins llavors poden seguir la nostra pàgina web i les xarxes socials. Que vagi molt bé. Repsol t'ofereix el temps. Comencem l'última setmana d'abril amb ruixats i un cel ennuvolat. Demà dimarts tindrem una jornada força similar a la d'avui dilluns, amb intervals de núvols i amb la possibilitat de ruixats a mig matí i migdia, però amb ullades de sol de cara a la tarda. Les temperatures, tant les màximes com les mínimes, es mantindran suaus, tot i que tendiran a disminuir, i el vent es mantindrà feble de conjunt i serà de component sud-oest, amb cops entre 10 i 20 km per hora.